Enguany se celebren 50 anys des que es va publicar el llibre de Josep Melià, Els mallorquins. Avui s'ha celebrat un acte commemoratiu en el qual diversos ponents han destacat la figura d'aquest mallorquí il·lustre i la vigència dels trets que destacava en la seva publicació. Josep Melià i Pericàs és considerat un renaixentista fora del seu temps, un il·luminat. Intel·lectual, polític, periodista i amant de l'art, va saber plasmar la identitat dels mallorquins en el seu llibre titulat precisament Els mallorquins. Escrit l'any 1963, va ser publicat 4 anys després per mor de la censura franquista. És un moment en què se necessiten persones que, com el mateix Pep Melià, sap aportar idees, sap aportar instruments, sap aportar solucions, sap aportar diagnòstics, sap afinar diagnòstics, sap escriure articles d'una dimensió mínima però un contingut màxim. Per Alenyà, aquest llibre reflecteix la història de Mallorca, un fet, diu, necessari per conèixer-la i estimar-la. L'acte commemoratiu d'avui, promogut pel grup parlamentari alpí, ha destacat que les qüestions plantejades al llibre sobre la identitat, el caràcter, el fet insular, continuen encara molt vigents. Pensam que els postulats escrits fa 50 anys per Josep Melià Pericàs són molt vigents i segons quines mancances, moltes d'elles que se reivindicaven l'any 66, avui segueixen sent una reivindicació històrica. El director d'Última Hora, Miquel Serra, ha esmentat el caràcter particular dels mallorquins que queda reflectit al llibre. Persones pràctiques, ha dit, i naturalistes. Serra ha recordat la importància de Josep Melià com a editorialista del diari, ja que ha dit, va marcar l'encara vigent línia editorial d'Última Hora.